tinc ganes de provar l'oli ecològic perquè me l'han recomanat i a més me n'han parlat molt bé. Diuen que és més sa, és més respectuós amb el medi ambient. A veure, bueno, no tinc gaire més informació tampoc, però aquest, per exemple... Perquè ha de ser més car l'oli ecològic si en teoria hi fiquen menys coses. El consumidor ecològic sap que ha de pagar això, ha de pagar una mica més, perquè avui, a la tecnologia que tenim, produir ecològic costa més que produir convencional. Ecològic, pues, vol seguir pues, unes pautes i la gent, pues, com que si no hi ha ensofatat, el meu també és ecològic, realment no és així. Som una mica el que mengem. Si mengem coses bones i que estan fetes pues, amb un respecte, pues, nosaltres també som una mica millors, crec jo. How come I can find Spanish organic olive oil in all Swedish supermarkets, but not in Spain? Better.